art sense que sigui allò molt conegut? És fàcil avui en dia? A pesar de les crisis, les que vulguem, continuarà havent il·lusió i la gent necessita il·lusionar-se o necessitem il·lusionar-nos, perquè si no causa amb una espiral d'una rutina absurda, quasi bé, no? Per tant, qualsevol màgia que te s'encengui davant, qualsevol llum que vegis, qualsevol il·lusió que neixi, t'apassiona. Si tens sensibilitat, t'apassiona. Comprar una obra d'art no és una qüestió de molts de diners, és una qüestió d'estalviar, i aquesta galeria t'ofereix la possibilitat de tenir un fons d'art, de fer un dipòsit cada mes i després quan arriba a certa quantitat que cobreix el que val un quadre, doncs és quan el pots comprar. Com qui es compra una peça de roba perquè li agrada o quan algú es compra una ampolla de vi perquè li agrada, és disfrutar d'algo que a tu t'agrada i invertir el poc que puguis tenir en això que t'agrada. Moltes vegades no vas a vendre el quadre i dius, escolta'm, jo vull un quadre gran per una paret gran. Bé, mira, te'l quedaràs o no te'l quedaràs, però te'l vindrem a provar-lo. Vindreu? Sí. La gent al començament és una mica rècia, perquè clar, home, posa a casa i si no m'agrada el tinc que comprar-lo. No, me'l torno a emportar. Però volem que la gent que ens compri un quadre el compri a gust.